benvingudes a tots en un nou format informatiu de Compromís per Picanya. Principalment podreu rebre informació d'allò que es debat al plenari municipal. A més, donarem informació de temes fonamentals per al nostre poble. Ho farem amb vídeos d'un màxim de 3 minuts i ens oferim per ampliar-vos informació del tema que considereu, o bé en els diferents perfils que tenim a les xarxes socials, o bé amb atenció individualitzada i pormenoritzada. Ho farem amb la visió del grup de persones que som i conformem Compromís al nostre poble. Intentarem llevar d'errada, cenyir-nos als fets i que pugueu reflexionar d'aquelles coses que es fan i es desfan per l'actual majoria socialista, amb qui compartim moltes coses, però també a la que podrien millorar si s'atengueren les nostres propostes i consideracions. A ningú no enganyem si destaquem que la nostra visió està impregnada pel valencianisme, allò nostre, també per l'ecologisme i així garantir un futur a llarg termini. I un últim eix basat en les persones, independentment del seu origen i condició, perquè ens estimem Picanya i la volem més i millor.